Soc Teresa Cabré, actual presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans. Ara just fa un any que vam prendre possessió de la responsabilitat de l'Institut, un equip integrat per mi mateixa com a presidenta, el secretari general Àngel Massaguer i dues vicepresidentes, Maria Coromines i Marta Prebosti. Teníem i tenim la intenció d'impulsar l'Institut d'Estudis Catalans des de l'adaptació als canvis, impulsar-lo com una referència vertebradora de la societat catalanoparlant. Com sabeu, va ser Prat de la Riba a començaments del segle XX que va crear l'Institut d'Estudis Catalans i ho va crear en una època que havia de servir com a eix vertebrador del que anomenava una comunitat nacional, d'una nació. En aquest moment, conservant els objectius fundacionals de Prat de la Riba, que no hem perdut de vista, hem d'adaptar-nos als temps nous, perquè moltes coses han canviat. No només han canviat qüestions d'ordre tecnològic, econòmic, polític, social, sinó que també hi ha hagut canvis estructurals que afecten les tasques de l'Institut d'Estudis Catalans. Els nostres valors són la catalanitat, el rigor, l'obertura i el diàleg. És, doncs, des d'aquesta perspectiva i aquesta redefinició que ens endinsem en les tasques que ens toca fer, que bàsicament fan referència a tres àmbits: en l'àmbit de la llengua, en l'àmbit de la recerca i l'extensió del coneixement i en l'àmbit de l'assessorament. Ens pertoca de fixar la normativa. Així s'ha fet durant tots els anys anteriors, fins al punt que abans del nostre mandat ja s'havien publicat la gramàtica normativa, seguida de dues gramàtiques normatives més, la gramàtica bàsica i d'ús i la gramàtica essencial, i l'ortografia catalana, que ara s'oferiran en una sola plataforma normativa. I encetem aquest any un nou projecte normatiu que ha de ser de gran envergadura, que és el nou diccionari normatiu. En aquest moment estem dissenyant aquest nou diccionari, que serà un diccionari pancatalà, inclusiu, unitari i fet en col·laboració amb tots els organismes que implicats en l'elaboració de la llengua de tots els territoris en què es parla català. Hem redefinit els projectes de l'Institut com a projectes que tinguin a veure amb la catalanística, entesa en un sentit ampli de recerca feta en perspectiva de país, és a dir, que directament o indirectament vagin a amplificar el que pot ser la fortalesa d'aquest país. En total s'han concedit durant aquest any 40 projectes i s'han redefinit les noves bases de la convocatòria de projectes de recerca. També seria dintre de l'àmbit de recerca i d'extensió del coneixement que es poden contemplar els premis de l'Institut. Una cinquantena de premis que van a parar persones i entitats de molt diferents temàtiques i també en l'àmbit encara d'extensió del coneixement cal que esmentem les exposicions, de les quals una, la dedicada a les molècules, ha comptat amb una assistència de 3.000 alumnes de centres diferents de Catalunya. En el terreny de l'assessorament, ens hem ocupat de produir informes sobre temes que afecten la societat catalana i, a més de la societat catalana, la societat en general, com són, per exemple, l'informe sobre l'impacte de la Covid o l'informe sobre l'aeroport de Barcelona que ha produït la secció de Ciències i Tecnologia o l'informe sobre les mutacions socials de la Covid que ha produït la secció de Filosofia i Ciències Socials. Tots aquests informes tenen el gran avantatge que es fan sobre dades contrastades i des de la multiplicitat d'expertesa i, per tant, de multiplicitat també de mirades que hi ha dintre de l'Institut d'Estudis Catalans. En el cas del Pacte per la Llengua ens demostren almenys dues coses. Som presents cada vegada més en els mitjans de comunicació, ens n'adonem. I si això és així, és no només perquè nosaltres hem fet una tasca de difusió de què som i del que fem, sinó perquè també han confiat en nosaltres i en els propòsits de la nostra nova institució. Al costat de tota la feina que hem anat descrivint fins ara, també hem celebrat jornades festives, com fem cada any. Celebrem la Diada Nacional de Catalunya, amb la presència l'any passat de Lluís Llach. Vam celebrar la inauguració de curs, amb la presència del molt honorable president de la Generalitat,
senyor Pere Aragonès, que ens va definir públicament com l'Acadèmia Nacional de Catalunya, i celebrarem la pròxima inauguració de curs amb la presència de la molt honorable presidenta del Govern de les Illes Balears, Francina Armengol, i amb la participació de Maria del Mar Bonet. Els Premis Sant Jordi continuaran sent un motiu de celebració. L'any passat vam guardonar amb el Premi Prat de la Riba l'escultor de fama internacional Jaume Plensa. Per tant, continuarem en aquesta mateixa tònica de reconèixer aquelles persones que han contribuït al reconeixement i al coneixement de Catalunya. Volem actuar des de la modernitat i des de la transparència, amb retiment de comptes, perquè volem ser útils, eficients i pertinents. Teníem i tenim la voluntat, des de l'adaptació als canvis que s'han produït en els darrers decennis, d'impulsar l'Institut d'Estudis Catalans, una entitat considerada l'Acadèmia Nacional de Catalunya i entitat normativa de referència per a totes les terres de llengua i cultura catalanes.